Hola, bona nit. Bona nit a totes i a tots. Gràcies, Ramon, per deixar-me presentar el Marc. Per mi és un autèntic plaer tenir la persona que avui tenim aquí. Ja fa mesos que teníem ganes de que el Marc Àngelfil pogués venir aquí i el poguéssiu escoltar. Jo vaig tenir ocasió d'escoltar-lo en una sessió de la Societat Catalana de Pediatria a Barcelona. Del 14. I després, l'any passat, en una reunió del grup de pediatria social de la Societat Catalana de Pediatria, en què ens parlava bastant del tema aquest que avui ens comentarà. Aquell dia anàvem amb la doctora Balmany, la doctora Balmany avui no hi és, però hi va dir, ja ho sé, ja el vaig sentir. I ara li comentava amb ell, dic, en el moment en què jo l'escoltava i tenia la Teresa al costat, dic, està parlant pel cor de la Teresa. I quan el sentiu, els residents, i el coneixeu, a veure com treballa la Teresa respecte a aquests temes, ho entendreu. I en aquella sessió vaig demanar-li particularment, em va agradar moltíssim una diapositiva que ella em deia, hi ha un embut de preguntes per orientar l'abús sexual infantil en la consulta. Com encarem el tema de l'abús sexual infantil en la forma extrahospitalària per mirar que el nen ens doni informació? I a partir d'aquí vam fer aquesta següent sessió, es va fer doncs, la Catalana de Pediatria, i la veritat és que vam quedar absolutament encantats. Jo crec que hem d'entendre quina és la realitat, quines possibilitats tenim i quins recursos tenim a l'abast. En aquest moment amb el Ramon estàvem parlant de que ell ara ha traduït a l'anglès un article de la persona que va tenir de referència ell als Estats Units sobre com, quan i què preguntar sobre abús sexual infantil. I, evidentment, li hem demanat, després ens el deixarà i el mateix que hi haurà la presentació, després podem tindre l'article doncs, en castellà. És un privilegi de debò que hi hagi algú tan entès com ell que ens parli d'això i... Gràcies. Bueno, bona nit i moltes gràcies per la molt amable presentació. I content d'estar aquí a Lleida. Bueno, jo treballo a l'Hospital de Dia d'Adolescents de Badalona, on ja fa, des de la seva inauguració el 2008, abans havia estat el segle passat, a Sant Joan de Déu, on vaig començar, i després a l'Hospital de Nens, a serveis de la primària de la pública i des que es va crear aquest hospital de dia aquí el 2008. Llavors, a mi el que em va anar impactant, en un hospital de dia sabeu que rebem adolescents que presenten mentals greus, adolescents amb intents de suïcidi, adolescents amb descompensacions psicòtiques, adolescents amb trastorns de conducta greus. Llavors, el que em va anar impactant eren les molt greus històries de diguem-ne així, està perfectament a la infantesa que portant al damunt d'aquests nens. I sobretot arrel d'un cas, del que es faria 5 cèntims, que em va impactar moltíssim, vaig començar tot un treball de recerca i de recerca sobre recerques en el tema. No? Veient que hi ha moltíssima evidència que us sintetitzaré i amb la idea també de no només parlar de les dades, sinó parlar de la idea de les conseqüències psicopatològiques d'aquestes adversitats sofertes a la infantesa i de la part d'algunes idees sobre les implicacions assistencials. Llavors, a l'Hospital de Dia, molts de vosaltres ja deveu saber què és un recurs d'hospitalització parcial, tenim els nanos, el servei està obert de 9 a 5, els nanos estan de 10 a 4, és part de la xarxa pública de salut mental, és de la Fundació Vial i Barraquer, però en concert amb el Servei Català de la Salut. Llavors tenim adolescents de 12 a 18 anys i atenem els adolescents i les seves famílies, evidentment. No es pot treballar amb adolescents sense treballar amb les famílies, més tampoc. Com us he dit, descompensacions psicòtiques, intents de suïcidi, trastorns de conducta greus i trastorns d'ansietat i depressius greus. Llavors, ja fa bastants anys, era al principi, vaig conèixer una nena, perquè tenia només 13 anyets, a la que dic, anomeno Laura, evidentment no es deia així, que va arribar amb un intent de suïcidi. Un intent de suïcidi molt greu per sobreingesta de psicofàrmacs,
que tenia ella al seu abast i de la mare, que l'hagués pogut matar. La mare la va trobar inconscient, la van d'urgència, o sigui, li van salvar la vida, vaja, i va estar primer una unitat d'aguts, infants d'adolescents, i després ens la van derivar al cap de pocs dies a nosaltres. Va arribar allà de la mare i en el moment en què la vaig conèixer, era absolutament compungida, era molt impactant, desesperada, i dient que ja es volia morir. Insistint que ja hi volia tornar. Amb tota aquesta primera entrevista, tractant d'apropar-me amb molta cura i a tractar d'entendre què era el que la feia patir tant, perquè ell va dir aquesta frase, no? Em va dir, si la vida és això, llavors em vull morir. Ens vam anar acostant a què era la vida per ella i el que va aparèixer al cap d'una estona va ser una història terrible d'abusos sexuals que havia sofert intrafamiliars per part d'un avi durant anys. Un membre de la família va enxampar l'avi literalment abusant de la nena quan tenia, feia uns anys abans de l'intent i no es va fer res. La família no va denunciar, no ho van destapar, com malauradament passa quasi sempre i com malauradament també són testimonis no a nivell d'abús intrafamiliar, però aquests dies amb tota la cosa de les escoles aquestes on s'han destapat casos. Els casos no es detecten, hi ha dades de l'OMS que veureu després que són esgarrifoses, ni les persones que en pateixen en parlen. Si ho fan és al cap de moltíssims anys, també hi ha evidència que ho mostra això, no? I el que és la nostra responsabilitat i el que és potser més preocupant, per la part també de responsabilitat que tenim, és que els clínics no ho explorem. I que també hi ha moltes dades, no és una opinió, hi ha moltes dades al respecte que ho corroboren, i també les nostres dades a l'Hospital de Dia. Quan la família va enxampar en aquest avi abusant de la nena, el que va passar és que la mare de la nena es va intentar suïcidar. La mare va quedar ingressada amb una unitat d'abuts, d'adults, i la família va deixar la nena a càrrec de l'avi. Quan la mare al cap de 3 dies, o sigui, va sortir de l'ingrés d'aguts, va anar a viure a casa d'avi. I va estar així, un any i pico, fins que llavors va tornar a trobar-se un altre pis. La nena aquesta va arribar a la pubertat i es va intentar suïcidar. Bé, això és una cosa molt típica, malauradament, que és un moment on se li dona un sentit diferent a tot el que està passant. I la nena m'ho va dir, jo ara entenc tot el que em feia l'avi. Esclar, l'acte abusiu en si mateix és terrorífic, no? Però el que és realment un element patogènic molt important i que és enormement danyant pel desenvolupament d'aquests nanos, si l'abús és intrafamiliar, és aquest estil relacional destructiu en el que viuen immersos. Si hi ha evidència d'alguna cosa avui en dia és que les criatures, perquè això també sabeu, i desenvolupar-se necessiten un vincle efectiu, hi ha tota aquesta, coneixeu també tota la teoria del vincle i els tipus de vincle desorganitzat, insegur, segur, i hi ha moltíssima recerca que parla que el vincle desorganitzat és el que correlaciona més amb patologia greu, hi ha moltíssima recerca ara a Londres, al Fonagy i companyia, amb relació al trastorn límit de personalitat, i el vincle segur és el que correlaciona amb equilibri emocional i uns recursos per fer front a la vida molt més saludables, capaços. Doncs, un entorn relacional on les persones que suposadament han de cuidar de tu i atendre els teus estats de patiment, de malestar, i donar-los un sentit, acompanyar-te, contenir-los, i retornar-te a quelcom una mica més tolerable, anar-te ajudant a entendre el món i la relació, tot que tu sents i vius, i vius i sents amb les relacions amb els altres, en lloc d'acompanyar-te saludablement amb tot això, el que fan és sotmetre, amenaçar-te, confondre't, aterroritzar-te, no? Això, per una criatura amb una ment en desenvolupament, és absolutament desintegrador. És verí pel desenvolupament de l'aparell psíquic del nen i obre la porta als trastorns mentals greus, a la psicosi, als trastorns de personalitat greu, i ara veureu dades que recolzen tot això.
sense mesures protectores ni d'ajuda real, evidentment, tot i que porta... El drama d'aquesta nena és que des de que tenia 7 o 8 anys ja estava atesa per serveis de salut mental. I és el drama de la major part d'aquesta gent. Estava diagnosticada de TDAH i trastorns de lectoescriptura. Evidentment, clar que complia criteris. Evidentment que complia criteris. Com podia parar atenció? Com podia entendre res? Com podia... A més, no havia tenia danys importants en el procés de pensament. Com podia aprendre a llegir i escriure bé com els altres nanos? No? Doncs, malauradament, també aquí hi ha, jo penso, tot el drama de l'aproximació purament clínico-fenomenològica amb salut mental. Tan simplista i tan reduccionista que s'oblida tot sovint, malauradament, de la dimensió emocional i relacional de l'ésser humà i d'explorar de veritat les dinàmiques familiars. I també és el drama de el que veureu amb les dades que us presentaré després. I que també hi ha moltíssima gent que fa recerca en aquests temes que entén que aquest és un aspecte que té a veure també amb la manca de detecció d'aquest tipus de situacions, que malauradament són molt freqüents. També, en l'últim punt aquí, posa l'absència de la funció de testimoni. El que també se sap que el que determina la condició posttraumàtica és la presència o absència d'una figura resilient. Val? Per això també hi ha una gran diferència entre una situació, una adversitat soferta a nivell dins de la família, també pel que us he explicat, d'aquest estil relacionat amb patologia en el que viuen immersos, d'una adversitat soferta a fora. És a dir, aquests pobres nanos que ara en aquestes escoles de Barcelona s'ha destapat el tema dels abusos, és terrorífic, és terrible, hi hauran patit horrors, segur, però tenen un entorn de relació que se'n pot fer càrrec i familiar i proper, no? Més saludable. No? I que d'alguna manera, això es veu molt amb la resposta, per exemple, en situacions de catàstrofes naturals. És un fet traumàtic terrible, però la resposta de solidaritat que immediatament s'engega des de l'entorn és un element protector de cara al pronòstic d'aquell fet traumàtic. No? Doncs imagineu-vos un nano que viu immers constantment en una relació tan danyina i tan traumàtica, no? És viure crònicament instal·lat en el trauma, sense possibilitat d'elaborar res, ni d'entendre res, ni de donar sentit a res del que li està passant. És aquest aïllament emocional brutal, abandonat a impactes emocionals que no pot processar ni elaborar. I això és la salut mental. La salut mental no s'està content i rient tota l'estona. Pot ser un estat maníac. La salut mental és la capacitat de poder fer front a les emocions doloroses. No? I el desenvolupament de recursos suficients per fer front a la vida de forma més sincera i autèntica, connectant, podem gaudir-ne, podem treballar, podem tenir capacitat de gaudir de les relacions i podem també enfrontar moments difícils, això que dona major equilibri emocional, però clar, si ningú ha obert camí a ajudar-lo a donar sentit a res, doncs, lògicament, és el drama del camí obert cap a la desintegració de la ment d'aquestes criatures. També, la idea del trauma, de la transmissió transgeneracional del trauma relacional. Una part de l'estudi que tinc té a veure amb això. Què vol dir això? Que és que, com en el cas aquest, aquesta pobra dona que va descobrir que la seva filla era abusada, també havia estat abusada per aquest home, per la que era el seu pare, no? Quan ella era petita. Llavors, una persona que no ha tingut una experiència de relació on ha estat cuidada i protegida, no podrà oferir això a la seva criatura. És a dir, no existeix aquesta experiència relacional i emocional en la seva experiència vital. Val? És allò de tots venim allò genèticament predeterminats per aprendre un idioma i l'idioma que aprenem, quin és? El de l'entorn relacional més proper. No? I tots venim genèticament predeterminats per viure emocions, sentir emocions i poder-nos relacionar, però a l'estil de gestió de les nostres pròpies emocions i de poder-les viure amb les relacions i entendre amb les relacions, té a veure amb l'estil relacional del nostre entorn relacional més proper. Val? Llavors, una mare profundament danyada, sotmesa en aquest sistema tan destruït, tan danyí, tan pervers, no?
visquent sempre atrapada en aquest sistema, té una criatura que també acaba atrapada per aquesta bogeria i ella, en el moment que es fa evident, l'únic que pensa és en sortir d'allà, és matar-se. Perquè no hi ha possibilitat de pensar que s'hi pugui fer res. Ella mai no ha pogut sortir, ella no havia sigut sempre atrapada. També és aquesta idea de que les famílies que han patit això i que no han estat ajudades, que no han pogut tenir una experiència diferent. Doncs, lògicament, el drama és que aquesta situació es anirà repetint. Dades. Les adversitats, aquí hi ha moltíssimes referències de recerca que d'alguna manera posen en evidència que les adversitats a la infantesa són experiències extremadament comunes en aquelles persones que desenvolupen trastorns mentals greus. Hi ha moltíssima evidència. Hi ha evidència clara que les persones que les han sofert solen ser molt reacies a explicar les seves històries, a revelar les seves històries d'abús, i malauradament també els professionals solem ser molt reacis a explorar-les. Començo amb estudis. Hi ha una revisió de 46 estudis amb una N de 2.604 amb dones, tant pacients de salut mental, tant ingressades com pacients ambulatòries, molts de les quals presentaven quadres psicòtics, que revelaven que el 48% havien sofert abús sexual i un altre 48% maltractament físic durant l'infantesa. La majoria, el 69%, havien sofert un o l'altre, o amb dos. Xifres corresponents a homes de 31 estudis, una eina de 1.536, pacients també de salut mental, un 28% havien patit abús sexual a la infantesa i un 50% maltractament físic. I un 59%, un o l'altre o amb dos. Penseu que aquestes són les formes més greus, no? Després està el maltractament psicològic i la negligència, que aquesta, la negligència, també és la forma més habitual. Hi ha més prevalència de negligència parental que no pas d'abús sexual, però la negligència també correlaciona amb trastorns mentals, de forma bastant important. Estudis als Estats Units i al Regne Unit han descobert que els professionals de salut mental identifiquem menys de la meitat dels casos d'abús reportats als investigadors. La proporció identificada pels clínics varia del 48% al 0%. Això són estimacions, perquè lògicament inclou tot el que no es detecta, això són estimacions de l'OMS, del 2014. Aquesta diapo, sempre que l'ensenyo, impacta molt, però penso que s'ha d'ensenyar molt i molt. Parlant de l'any 2014, l'OMS diu que hi ha 190 milions de nens menors d'edat a Europa, a l'Europa civilitzada, que coneixem i on vivim, no? 18 milions han patit abús sexual, 44 milions maltractament físic, 55 milions maltractament psicològic. Això és un 30% dels menors a Europa. Pateixen algun tipus d'abús o maltractament i això no inclou la negligència parental, que com he dit abans, és més habitual. El més greu de tot, que diu l'OMS, el 90% de tot aquest abús mai es detecta. El 90%. Un informe d'UNICEF, que el títol ja és prou eloqüent, que diu Ocults a plena llum. I parla de és un informe de 2014 també, sobre la violència contra els infants. I diu que es produeix cada dia, a tot arreu, amb independència de circumstàncies econòmiques, socials, culturals, religioses o d'origen ètnic. Rara vegada es detecta i té un efecte dominó sobre tota la societat, així com a les futures generacions. És el que us deia, la transmissió transgeneracional del trauma relacional. L'OMS, un altre cop, parlant que l'evidència de la relació entre el maltracte en la infància i el desenvolupament de trastorns de salut mental a l'edat adulta és forta i indiscutible. I que pocs països tenen sistemes de detecció i vigilància fiables, però inclús quan els tenen, quan els tenim, perquè nosaltres els tenim, el 90% del maltractament infantil passa desapercebut. La setmana passada vaig presentar justament a l'Hospital de Nens de Barcelona, no sé si ho coneixeu, és un hospital privat que treballa molt amb mútues, a Passeig de Sant Joan, i una pediatra els parlava concretament del suïcidi, però és que clar, hi ha molts nanos que acaben amb intents de suïcidi i els vaig ensenyar aquestes diapos de dades. No? I una pediatra em va dir, jo fa 30 anys que exerceixo i només he diagnosticat un cas d'abús sexual. Se me n'hauran passat molts. Li vaig dir, home, doncs sí. Perquè, clar, aquestes dades són... Però clar, llavors, que un dia també parlant amb tu,
que ho comentàvem, no? Bé, clar, però és que amb 5 minuts de visita, amb 10 minuts de visita i amb l'exploració pediàtrica que s'ha de fer, i, doncs, lògicament, no hi ha temps per més. A no ser que vingui un nano amb senyals evidents, doncs, evidentment, és que jo, evidentment, és que no es pot detectar tal com està plantejat. I també és una obvietat, pels adults que han patit adversitats en la pròpia infància tenen major risc de maltractar els propis fills. La directora regional per Europa de l'OMS, el 2013, deia que ha arribat el moment que es reconegui el maltractament infantil com un problema de salut pública i no només com un problema de justícia penal o social. També, ara que us deia el suïcidi, també l'OMS parla de, que hi ha un factor de risc molt important de suïcidi amb la gent que ha patit aquest tipus de situacions. En concret, amb el tema de l'abús sexual, que hi ha moltíssima recerca, quan parlo d'adversitats a la infantesa, i segons també la major part d'estudis, es parla d'abús sexual, maltractament físic, maltractament psicològic, negligència parental, mort parental i bullying. ¿Vale? Són aquests sis. Els pacients que han patit abús sexual a la infància, això aquí hi ha moltíssims estudis també, o que han estat víctimes de maltractament físic, tenen més probabilitat d'autolesionar-se i de tenir major severitat simptomàtica global. Presenten major nombre d'intents de suïcidi que els pacients que no han estat abusats. Té relació amb un major nombre d'ingressos psiquiàtrics i una menor d'edat en el primer tractament i primer ingrés, així com major risc de suïcidi en el passat i en el present. I aquest següent també és a tenir molt en compte. L'abús sexual patit a la infantesa prediu millor el risc de suïcidi actual que el diagnòstic de trastorn depressiu. Està relacionat, i aquí hi ha moltíssima evidència també, amb símptomes de psicosi, esquizofrènia, particularment al·lucinacions i deliris paranoides. I a més a més, hi ha molts estudis que, de població general a gran escala que indiquen que la relació és causal amb les psicosis. Val? Així de clar. Amb un efecte també en funció de la dosi. Les nostres dades també de l'Hospital de Dia també recolzen això, que després us ensenyaré. Hi ha un estudi prospectiu d'unes 4.000 persones als Països Baixos que va trobar que aquells que havien patit maltracte moderat durant la infantesa eren 11 vegades més propensos a tenir patologia a nivell psicosis que els que no havien estat abusats de nens. Mentre que els que havien estat abusats amb maltracte greu tenien 48 vegades més probabilitats. Hi ha un meta-anàlisi de Varese i altres que va estar publicat el 2012, a Schizophrenia Bulletin, que és el primer meta-anàlisi dut a terme en treballs de recerca publicats entre 1980 i 2011, amb la idea d'examinar la relació entre les psicosis i les adversitats sofertes a la infantesa, aquestes que ja us he anomenat, i la conclusió és que les adversitats a la infantesa augmenten el risc de psicosi. Hi ha una relació estadísticament significativa entre les adversitats sofertes a la infantesa i un augment del risc de psicosi. També hi ha un estudi epidemiològic de Kessler i altres, del 2010, que diu que les adversitats de la infantesa, associades a un funcionament familiar adaptatiu, són els predictors més forts dels trastorns mentals a l'edat adulta. Hi ha jurisprudència, això també és interessant. Tant al Regne Unit com a Austràlia i Nova Zelanda, aquesta és una sentència de Nova Zelanda, on un pacient amb un trastorn psicòtic, amb una esquizofrènia, que havia patit abusos sexuals per part del seu pare, va demandar al pare, demanant una pensió, dient que el maltractament greu rebut per part del pare era la causa del seu trastorn mental greu. No? I li van donar la raó. Primer havia passat per un forense i que va dir que no, perquè va dir no, això és genèric. I després es va, com es diu això? Ara em surt la paraula. Es va apel·lar la decisió. I li van donar raó. I una de les persones que va participar, perquè ha fet moltíssima recerca, el John Reed, va dir que era altament preocupant que els primers psiquiatres que havien avaluat deia o bé no sabien res sobre els moltíssims estudis que documenten la relació causal entre l'abús sexual i la psicosi, o bé estaven tractant d'enganyar el jutge, que seria encara pitjor, potser, no? Llavors, a l'Hospital de Dia, el que vaig fer va ser, com tampoc és un hospital de 20 places, com tampoc tenim una gran quantitat de pacients, vaig poder recollir les dades de tots els pacients que m'han anat atenent des del 2008,
valorant les adversitats a la infantesa, aquesta és abús sexual, maltractament físic, maltractament psicològic, negligència parental, mort parental i bullying. Seguint la llista d'indicadors i factors de risc del Departament de Benestar Social i Família, on queden molt ben explicats. No? Llavors, això és, les dades estan recollides, falta la del darrer any, de gener 2015 a gener 2016, que estic buidant les dades, però fins a gener 2015, amb 182 casos, tenim un 95% dels casos, 95%, compleixen un o més criteris d'inclusió d'adversitats en la infantesa. Però, la veritat. No? Distribuïts així. 12% abús sexual, maltractament físic 13%, maltractament psicològic 44%, negligència 28% i bullying 3%. Evidentment, i això està bé tota la literatura, si una persona ha patit abús sexual intrafamiliar, també implica que ha patit maltractament físic i maltractament psicològic i negligència dintre de la família, evidentment, no? Amb la qual cosa després augmenten els altres. No? La idea de la transmissió transgeneracional, és a dir, els progenitors que han patit adversitats, com també els atenem, també els explorem, el 84% havien patit adversitats, no hi havia dades d'un 5% i un 11% no hi havia adversitats. També és altíssima la proporció. En aquí hi ha unes diapos sobre alguns diagnòstics i les adversitats sofertes. Veureu que hi ha també una tendència que recolza la idea de l'efecte en funció de la dosi que us deien els estudis d'abans. Fixeu-vos-hi en l'agrupació de l'abús sexual i maltractament físic amb els adolescents que ja presenten clínica compatible amb un trastorn psicòtic. És un 38% del conjunt d'abús sexual i maltractament físic i maltractament psicològic 22%. Ens anem a les estats mentals del risc, estats mentals del risc, no? del risc i alta vulnerabilitat al trastorn psicòtic, però encara no ha funcionat, s'han descompensat o hi ha elements una mica més preservats. Tenim un 27% d'aquell grup que abans era 36 dels més greus i aquí creix amb el tractament psicològic i disminueixen els altres dos que són més greus. I amb la patologia més disocial, tots els trastorns de conducta greus, disminueix encara més aquells dos i creix el maltractament psicològic, val? Que és aquesta tendència a la inversa, no? El maltractament, l'abús sexual i el maltractament físic és clarament més alt i vam fer un xic quadrat i donava que era significativa la diferència. I això també és el que el John Reed, com aquestes diapos també, vaig preguntar amb un congrés on estava i deia, això veus, confirma l'efecte en funció de la dosi. Adolescents atesos a l'hospital de dia amb intents de suïcidi, un 39% han patit abús sexual, un 6% maltractament físic, un 11% maltractament psicològic i un 44% negligència. Aquestes diapos també són les més preocupants. Penseu que a l'hospital de dia, quan ens arriben els nanos, tots han passat per serveis de salut mental. O bé primària, o bé primària i unitats d'aguts, val? O bé serveis privats. De tots els casos d'adolescents que han patit abús sexual, que ens han arribat a l'hospital de dia, entre 2008 i 2015, només un 22% havien estat detectats abans de l'ingrés. I un 78% es van detectar durant l'ingrés. Del 22% detectat abans de l'ingrés, no n'hi ha cap que vingui amb un intent de suïcidi. És a dir, evidentment, si venen és perquè no estan bé, lògicament, i estan patint i estan amb dificultats, però, clar, si han estat detectats, doncs s'han pres mesures protectores, se'ls està ajudant de veritat, no? Perquè se sap el que els hi ha passat, s'entén el que els hi ha passat, s'ha aturat aquella situació i s'està oferint un treball terapèutic, no, adequat a les circumstàncies del nano perquè sabem el que hi passa. Del 78% que ens arriben, que tots han passat per salut mental, a tots se'ls han fet diagnòstics i se'ls han procedit a iniciar tractaments, però sense detectar, entendre tota la situació que realment viuen sense tenir, no? I atendre, si és dins de la família, doncs atendre-ho a aquest nivell, que són els 78, tenim un 47% que ens arriben intents de suïcidi. No? Bueno. Això són dades sobre els pares dels pacients també en funció del trastorn. Això potser
no, no cal entrar-hi tant, però bueno, totes són molt altes. La que és 91, els pares amb petites adversitats, els pacients amb psicosi, 86 amb pacients d'estats mentals de risc, 92 amb pacients amb trastorn dissocial, intents de suïcidi, i amb pacients que arriben a abús sexual, el 100% dels pares amb petites adversitats a la infantesa. Clar. Aquí també el John Reed en parla molt, i en aquest article, això està tret d'aquest article que us passaré, que està traduït, es parla molt de la cosa reduccionista del model més biogenètic amb salut mental, no? On hi ha poc espai, com us deia al principi, per la vida emocional i relacional de les persones. I que, malauradament, és un model que ha dominat molt amb serveis de salut mental i amb recerca. I que no estimula també posar el focus en tots els factors psicosocials, no? Dels problemes de salut mental. Hi havia, em sembla que era l'any 2000, no sé, abans del 2010, sembla que era, 2000, ara no me'n recordo exactament, després em sembla que està la cita del president de l'Associació Psiquiàtrica Americana, que deia que teníem un problema perquè el sempre anomenat model biopsicosocial, sempre es parla en salut mental, tothom diu que és un model biopsicosocial, deia ell, és molt perillós perquè l'hem convertit en un model bio. El president de l'APA ho deia això. També sabem que hi ha tot un cert paper, no? Que això ho diu el Reed en aquest article, de la indústria farmacèutica en la promulgació de les explicacions fisiològiques simplistes i solucions químiques també altament rentables, no? I qüestions com pobresa, aïllament, discriminació, famílies disfuncionals, violència, han estat relegades en aquest model bio, no? A ser com més desencadenants o agravants d'una vulnerabilitat que es pressuposa com d'origen purament genètic, no? I el RIP també diu que potser hauríem de començar a recordar que els creadors del model estrès vulnerabilitat el que van definir era la vulnerabilitat adquirida, entesa com a causa d'influència d'experiències traumàtiques, d'enfermetats específiques, de les complicacions perinatals, d'experiències familiars, de les interaccions dels adolescents amb els iguals i altres successos de la vida, que o bé augmenten o inhibeixen el desenvolupament d'un trastorn posterior. Aquí està la cita que us deia, no? del president de l'APA, que era el 2005. I és una mica el que diu aquesta gent, no? que s'ha equiparat molt el patiment emocional amb el molt mal dit enfermetat, perquè enfermetat mental sabeu que està molt mal dit, que no és un concepte absolutament equivocat, parlem de trastorns, no? I on es busca aquest model simplista molt de símptoma igual a enfermetat igual a fàrmac, no? Que és un model unidimensional. També recordar que a Espanya malauradament estem molt amunt en la llista de països consumidors de psicofàrmacs. Estem al número 2 després d'Estats Units. Evidentment, això està ponderat. Llavors, sí que hi ha una consciència, i també és per tota la recerca que ara també hi ha molta, de fins a quin punt el pèndol havia oscil·lat massa lluny d'una integració genuïna entre el biològic i el psicosocial, que és absolutament necessari, no? També ha ajudat això a la comprensió que les diferències cerebrals vistes amb TAC i amb persones amb trastorns mentals, que normalment eren utilitzades com a evidència dels fenòmens biològics, ara també es veu que estan causats per esdeveniments adversos, especialment a la infantesa. Hi ha molta recerca que ho mostra, això. Vale? Després, a nivell així, el RIP també havia fet estudis a nivell de població general i ell sempre, quan ho presenta, parla d'ensenyar tota la quantitat de llista de països on han passat aquestes enquestes, on pregunten i on es constata que els factors psicosocials, com el tractament infantil, pèrdues, pobresa, famílies problemàtiques, juguen un paper molt important, més important, com a causa del problema salut mental que la genètica, disfuncions cerebrals o desequilibris químics, no? I on totes aquestes enquestes passades a població general diuen que sí, per suposat. I també resulta cert pels pacients i les seves famílies. I doncs sempre acaba dient, però no tant pels professionals de salut mental amb fortes creences causals biogenètiques. Diu, aquests són els únics que diuen que no.
Bueno, una mica més sobre això, però potser tiro endavant. Sí que aquest segon punt, que aquest enfocament, i això sí que és una cosa que està demostrada també, que la idea de desestigmatitzar, explicant a la gent la idea aquesta de mal dit malaltia mental, com a, que és una malaltia com qualsevol altra, en lloc de reduir l'estigma, en realitat el que ha passat, el que ha fet és augmentar-lo. I també hi ha moltíssima recerca que demostra que en realitat ha augmentat la por, el prejudici i el desig de distanciar-se. Sobre el tema de l'exploració, hi ha un estudi del que els usuaris de serveis de salut mental pensaven sobre ser preguntats sobre els abusos. I tot i que la majoria, en aquest estudi del 2002, havien tingut alguna experiència de maltracte, el 78% no havien estat preguntats. Per altra part, dins d'aquest mateix estudi, el 69% creia que aquest maltractament tenia relació amb els seus problemes de salut mental, però també deien que només el 17% del personal així ho considerava, també, el personal que els tenia. Bueno, com queda clar per tota aquesta evidència, i hi ha moltíssima, moltíssima més recerca, és ben clar que hi ha experiències, que són experiències molt comunes en persones que desenvolupen greus problemes de salut mental, i també, com he dit abans, les víctimes són reacis a revelar les seves històries i els professionals són reacis a explorar-les. També van fer un estudi sobre per què els professionals són reacis a explorar-les i van trobar això. Els motius pels quals els professionals no ho explorem són aquests. Pensar que hi ha altres necessitats o preocupacions més immediates, la preocupació d'ofendre o angoixar més els pacients, la por a una traumatització indirecta, la por a induir falsos records, si el pacient és un home, si el pacient té més de 60 anys, si el pacient té un diagnòstic indicatiu de psicosis, particularment quan el clínic té fortes creences causals biogenètiques, que el clínic sigui un psiquiatre, especialment un amb fortes creences causals biogenètiques, fortes creences causals biogenètiques en general, tant en psiquiatres com en psicòlegs, que el clínic sigui un home o d'un altre gènere que el pacient, i una falta de formació en com preguntar i com respondre. Perquè no és només preguntar, és després què fas quan apareix. Això és molt important. Evidentment, tots aquests, i en l'article que us puc passar després, tots aquests arguments estan contestats, com evidentment que no són certs en el mateix article. Evidentment, el que se necessita una persona és poder parlar del que li ha passat i sentir-se entesa i atesa per tot el patiment horrorós que ha passat. També hi ha una altra part que malauradament ens hem trobat sovint. Que en els casos en els que hi ha situacions de negligència, d'abús, per exemple, abús sexual actiu per part de la família, lògicament, si la nena aquesta s'intenta suïcidar i la porta a urgències, lògicament la família no diu, ah, és que saps què passa? És que a casa l'avi li fa això. Evidentment no ho expliquen. Contrari, no? Tractant d'ocultar-ho. I també hi ha una tendència a tractar de fomentar la col·lusió del clínic amb la dinàmica on es minimitza, es nega o es tergiversa la realitat del que succeeix. Enteneu lo de col·lusió, no? És a dir, buscar l'aliança del clínic que atén amb aquell sistema familiar on s'ataca la possibilitat, o es nega, es minimitza, com dic, la realitat de tot allò que està passant. A la vegada jo penso que, i com es veu en l'estudi d'abans, també hi ha una part molt important de les necessitats pròpies del clínic a l'hora d'apropar-se a realitats tan dures. Val? La nostra feina és fumuda, no? I ens genera ansietats. Treballar amb persones que pateixen, persones que arriben amb intents suïcidis, persones amb situacions psicòtiques agudes, o persones o encara que no siguin situacions tan greus, però això ens genera ansietats, sempre, no? I és raro si no ens angoixem, o preocupant, ens hauríem d'angoixar, no? Clar, situacions aquestes, d'aquesta magnitud, d'aquest calibre, encara ens desperta molt més neguit. I no només pel que implica el contacte amb aquestes realitats tan terrorífiques, sinó també per les conseqüències i les implicacions que té a nivell clínic, personal i legal. També, i com ara, avui mateix el Parlament de Catalunya ha aprovat un protocol d'actuació per totes les escoles i per tots els instituts en casos que es detecti algun tipus de maltractament o abús. I nosaltres, els clínics, també tenim, com sabeu ja, no?
l'obligació d'informar a la Fiscalia de Menors i a la Direcció General d'Atenció a la Infància quan es detecta alguna situació. És a dir, el que fem des de l'Hospital de Dia, doncs... Que avui he vist breument les notícies i pensava, ai, que no ho diguin així, perquè això jo penso, està mal dit, perquè sortia una parlamentària, com tots nous no els conec, dient, vist les notícies del migdia, que deia, s'ha de poder denunciar quan es detecta una situació d'aquestes i tal, i tal, i tal, no? Que òbviament s'ha de denunciar, però quan nosaltres ho detectem, nosaltres no estem denunciant. Nosaltres no anem al jutjat a posar una denúncia. Nosaltres agafem la informació, escrivim un informe posant el discurs literal del pacient, la menor tal, ha dit que tal i qual i tal i tal. I com que és la Fiscalia Menors, la Fiscalia Menors engega tot un... No. És a dir, nosaltres estem denunciant, perquè això de denunciar també espanta. Oh, hem de denunciar. Ui, jo sé el denunciar. No. Tu comuniques a Fiscalia de Menors, tu comuniques a la DGAIA i ells posen en marxa totes les... I ells són els que han de protegir i han d'investigar allò que està passant. No? Penso que això però és un matís molt important, perquè si no ens sentim una mica encara més perseguits, però jo aquí denunciant a gent no vull. En el cas aquell que us he dit abans, vam trucar als Mossos directament, en el que us he explicat al principi, perquè era un cas tan bèstia i que encara estava ben actiu i que, a més, la nena ens va dir és que hi ha uns cosins que també passen, ja, era tremenda la situació que es va destapar. I en aquest cas hem trucat directament als Mossos per avisar-los de tot això que s'havia estat. A més, tenim relació amb uns de la comunitat que són molt macos i a més, a través d'ells va arribar molt més ràpid al jutjat i van obrir diligències molt més ràpid. Però jo penso que aquest és un tema molt important per pensar amb els equips, perquè no és només formació sobre aquests temes, no és només el coneixement sobre aquestes realitats i el coneixement de totes aquestes dades, per tenir-ho al cap, per a totes les exploracions tenir-ho al cap i explorar-ho, sinó també la possibilitat de trobar el suport i la contenció en els equips, entre els professionals, perquè això, malauradament, i a l'assistència pública moltes vegades es perd, no? Les possibilitats de poder compartir, ja no cal dir les supervisions aquelles, però compartir les experiències de treball, sentir-se més acompanyat i recolzat, i no només per coses que necessites entendre més amb l'expertesa del company, sinó per compartir l'impacte emocional d'allò que estàs vivint en la pràctica clínica. Dades sobre l'urràcia que la gent explica i a revelar les adversitats que han patit. Doncs hi ha estudis que parlen d'un estudista d'Estats Units que va trobar que per mig de temps abans de la revelació de persones que havien sofert abús sexual a la infància era de 9 anys i mig. Un estudi a Nova Zelanda amb 252 dones que també havien estat abusades. El 52% va esperar 10 anys abans d'explicar-lo i el 28% no ho havia explicat mai a ningú. En un altre estudi, a Nova Zelanda, 191 dones, que també havien patit abús sexual infantil, el promig de temps fins que van explicar era de 16 anys, el promig. Una barbaritat. Clar, després passa el que passa, que quan ho expliquen ja ha prescrit. Com em sembla que ha passat fa poc. Ui, això no es veu. Aquí és de l'article aquest del RIT també, ja us ho passaré en l'article perquè això està, perquè ho he fet un enganxar i ha quedat molt petit. Però parla de la revelació de l'abús per part dels pacients hospitalitzats, és un estudi que hi ha el tipus de maltracte, si el pregunten quin tant per cent ho diu i si no el pregunten quin tant per cent ho diu. No? Diuen abús sexual, si pregunten un 47% ho diuen, si no pregunten només un 6%. Maltractament físic, si es pregunta un 30% ho diuen, si no es pregunta 0% ho diuen. En fi, almenys un dels quatre tipus de maltracte, si es pregunta un 82% explica, si no es pregunta només un 8%. Val? S'ha de preguntar. Això és molt interessant. I això... Jo penso que també fa pensar molt, no? A veure, al Regne Unit, el juny de l'any passat, 2015, van crear un organisme, el va crear el govern, però independent del govern, no depèn de cap ministeri. I després entendreu per què. I és un organisme que es diu així, Investigació Independent sobre l'Abús Sexual Infantil.
I el van crear per investigar la mesura en la qual per què les institucions fallen en protegir els nens de l'abús sexual. Per què les institucions, no hi ha dins les famílies, sinó per què les institucions fallem en protegir de l'abús sexual. Investiga si els organismes públics i altres institucions no públiques s'han pres en sèrio el seu deber de diligència per protegir els nens de l'abús sexual a Anglaterra i a Gales. I la investigació és independent del govern, no forma part de cap departament. I per dirigir-ho, s'han portat a una jutgessa de Nova Zelanda. I ho justifiquen dient, és que si posem un jutge d'aquí, estarà connectat amb, tindrà més pressions de, i volem que sigui del tot independent. Amb això ja estan reconeixent algun molt important, que són les pressions per callar i per tapar boques i perquè no surtin coses. I això passa al Regne Unit i passa a tot arreu. Jo tinc una experiència d'això. A mi m'ha passat una vegada. Que vaig fer un informe a fiscalia d'un cas i vaig rebre una trucada a casa, un divendres a la nit. Dient-me que, esclar, que estava fent uns informes, que era tal, molt maco i tal, i que coses que havia escrit doncs, eren totalment falses i que m'estava jugant la meva professió, perquè van dir que em denunciarien a dir-me una colla de psicòlegs i que anirien a per mi i tal i tal. Li vaig dir que, bueno, doncs, que ens volia molt jutjat, no? Em vaig espantar, esclar. Jo vaig tirar endavant amb la meva feina. No em van denunciar al col·legi de psicòlegs ni res, evidentment. Era per veure si ho parava. Res, per anar al jutge, jo vaig corroborar el que havia posat a l'informe, que era el que em havien dit la nena aquella. La nena ho va dir i el cas es va arxivar. I ja no és més. És la meva experiència sobre aquestes coses, quan impacten d'aquesta manera. No? Llavors, és un drama i tots ho sabem. Ara, la pel·lícula que ha guanyat l'Òscar és una pel·lícula que no l'he vist, l'haig de veure, però no sé si l'heu vist, però és una pel·lícula que parla, no, és una història real sobre uns periodistes que investigaven com l'Església havia tapat, no? I això surt malauradament tantes vegades. Aquí a casa nostra mateix, no? Ara, el drama d'aquest dels maristes. I aquest professor que el conviden a marxar cap a Figueres a seguir... És una barbaritat. No? Bueno, per això a Anglaterra han creat aquest organisme. I aquesta senyora, la jutgessa Lowell Goddard, és recolzada per un grup especial de professionals experts, el panel consultiu de persones que han patit abusos i altres assessors experts. Com aneu? Veu bé? Sí. Llavors, només unes idees sobre el que... Això és més una qüestió d'entendre-ho des de les relacions humanes. Que això una mica ho he dit a dalt, no? A dalt vull dir al principi de tot, a dalt de les diapos. Quan parlava del cas. Aquesta idea de l'estil relacional tan pertorbat on es queden aquests nanos pot ser més perjudicial que l'acte abusiu en si mateix. No? L'acte abusiu és terrorífic, com he dit, però néixer i créixer en un entorn relacional tan danyí és quelcom que no ajuda en absolut al desenvolupament saludable, sinó tot el contrari. Es nega la seva experiència emocional, que no és reconeguda ni continguda, sinó menys tinguda. És un món familiar ple de violència, mentides, confusió, manipulació, negació, dissociació, amenaça, generació de confusió. És un entorn relacional destructiu que tenen una funció antiintegradora de l'estructura mental del nen. Si el camí cap a la salut és la integració, doncs, i la desintegració, que és la psicosi. No? Perjudica greument l'organització i el desenvolupament dels processos de pensament, la capacitat de modular les emocions, les capacitats de mentalització. Hi ha moltíssima recerca ara, coneixeu també tot el treball de Fonagy i tot el... Coneixeu? Sobre la teràpia basada en la mentalització. Hi ha moltíssima recerca que covala per al treball en pacients borderline. També estan ampliant altres. I que també es basa molt en tots els estudis de la teoria de l'aferrament. No? I també hi ha moltíssima recerca que mostra evidència de que l'aferrament desorganitzat correlaciona amb els danys més importants en els capacitats de mentalització. Són nanes que desenvolupen processos de pensament molt, molt danyats i només hi ha
com mecanismes de supervivència, no? per adaptar-se, com cuirasses que els sostenen i que esconden espais mentals molt danyats, amb dèficits en esfera racional, emocional, cognitiva, cultural, habilitats socials i vivent ansietats abrumadores. Són nanos que estan durant el període pre-puber, no? I l'etapa, diguem-ne, que es diu latent, no? Poden presentar tot sovint trastorns més d'aprenentatge, com aquesta nena, trastorns d'escriptura, o tenen diagnòstics també d'aquests del TDA, de la pesca, si es fa només aquesta mirada purament fenomenològica, no? Superficial i sense entendre massa més tot el que està passant al darrere i a dins seu. No? Aquestes experiències d'absència, de buit, de confusió, de terror, de desesperació, abandonament, que no poden ser elaborades perquè no hi ha ningú que els acompanyi amb aquest patiment, és la idea d'un patiment o terror sense nom, no? Sense poder posar cap nom i entendre res que els hi passa. Plens d'ansietats que els desborden i buits de pensament. El que ajuda a donar sentit i a contenir el patiment emocional és entendre el que ens passa. No? Hi ha una absoluta mancança de tot això. I en aquestes condicions el que és desesperant és no poder confiar en ningú. I l'expectativa de que aquest és el seu lloc al món. No tinc a ningú i mai el tindré. No? La mare d'aquella nena que us he explicat, quan enxampen en l'avi abusant de la seva filla, què fa? S'intenta suïcidar. No confiem que hi hagi cap altra possibilitat. I és aquesta situació tan desesperada en la que viuen immersos. No? És això que us deia, no tinc a ningú i la creença aquest és el seu lloc en el món. No tinc a ningú i mai el tindré. I aquesta soledat i aïllament amb aquest estil racional tan pertorbat és una font patogènica molt seriosa. I és un malestar i un patiment enorme que només pot ser evacuat en el cos, les autolesions, intents de suïcidi, somatitzacions, sintomatologia conversiva, actuat en realitat externa, trastorns de conducta greus, tota la cosa incontinent mitjançant l'acció, com a forma d'evacuar un malestar que no pot ser processat de cap altra manera. No? Hi ha moltíssims trastorns de conducta avui en dia. No? I transformats a través del funcionament psicòtic amb al·lucinacions i deliris. Són imatges una mica per il·lustrar això tan dramàtic. Algunes idees sobre l'exploració. Clar, d'entrada, jo ara estic treballant amb un model amb el Freud, que es diu Àmbit. És molt interessant i hi ha tot un projecte pilot que a veure si surt per tractar d'implementar-ho, de treballar amb la xarxa. Que és una mica com treballar amb xarxes de salut, no només de salut mental, per adolescents aquests d'alt risc. I s'implica també els pediatres, s'implica gent d'ensenyament, s'implica Mossos, s'implica també els serveis de salut mental d'adults, perquè el tipus ja passen a ells. I una premissa de la que es parteix és que, clar, les xarxes de salut i assistència estan, per definició, desintegrades. No? I això també dificulta molt el tema de la detecció. I estem desintegrats totes les xarxes, eh? No és una cosa nostra, i a Anglaterra ho diuen i a tot arreu. Esclar, penseu que són múltiples serveis, amb focus d'atenció ben diferents, amb models d'intervenció diferents. Jo he tingut reunions que, de vegades, hi ha 6 o 7 persones de serveis diferents. No? Estem a l'hospital de dia, estan els dels 3.000, potser està el pediatre de zona, estan els de serveis socials, estan els de l'EAIA, estan els de l'EAP, ja som 6. Perquè hi ha aquests casos molt greus, aquests casos molt, molt desgraciats, no? Esclar, cadascú amb la seva mirada, cadascú amb el seu model d'intervenció, el nano i la família passant per tots aquests, nanos que en si mateixos ja estan desintegrats i els estem demanant que ells integrin quelcom de l'experiència que tots nosaltres amb la nostra xarxa no hem estat capaços d'integrar en molts anys. És una tasca impossible. El que acaba passant és que l'experiència de relació amb els serveis assistencials acaba sent aversiva per a aquests nanos i les famílies. I és molt comprensible. No? I llavors, tot sovint ens trobem amb la sensació que fem molt tard, que ens trobem amb nanos ja molt danyats i amb el risc psicopatològic, social i tot sovint vital, precisament per la falta d'una bona prevenció, detecció precoç de totes aquestes situacions d'adversitat, evidentment, i intervenció precoç. No? Adolescents ja del risc de difícil accés també pel clínic des del despatx o per un equip d'hospital de dia. Esclar, també demanar a un nano que no té cap experiència de relació mínimament fiable que vagi a un lloc que es diu hospital de dia
i que no té cap experiència fiable de relació amb un adult i que el facin seure allà i comença a parlar amb aquest, dius, home, d'entrada el que veus un perill, d'entrada el que sent és desconfiança extrema. No? A més, en un entorn que no recolza ni afavoreix la vinculació amb serveis mentals, sinó tot el contrari, no? I desconfien. També els estem demanant que s'adaptin ells al nostre marc de treball. Si amb nens petits no ho fem, no? Per exemple, des de salut mental, quan es treballa amb nens petits, no se'ns acudiria amb un nen de 5 anys seure al món que diré i dir, parla'm de la teva vida, no? Sembla que estem bojos, no? Seguim a terra i ens posem a jugar amb ell i a través del joc explorem aspectes de l'anàlisi. Però amb un adolescent d'aquests tantanyes no, ja els fem seure i perquè quan potser no s'han assegut mai amb un adult de parlar de veritat sobre coses, sobre... Enteneu? I és posar-los en una situació altament amenaçant i moltes vegades molt impossible. El que s'està fent molt als països escandinaus, Anglaterra, amb tot aquest programa àmbit que estic amb moltes ganes de veure si podem implementar a Badalona, és el treball a fora, és a dir, anar a trobar el jove allà on estigui. A casa seva, al carrer, a l'institut, en un lloc on ell senti més segur. I canvia moltíssim. Jo ara estic fent visites domiciliàries amb adolescents aquests que estan tancats, però sabem, famílies molt danyades que acumulen, evidentment, adversitats. Però és bestial la diferència de la mirada al nano i de la relació d'almenys de desconcerts i d'inici de confiança quan et plantes a la seguitació i li demanes si et pot ensenyar el joc que juga més a la consola. I em poso a jugar amb ell allà. Jo ara ho dic, per mi les exploracions psicopatològiques més valuoses és anar a jugar a la PlayStation amb el nano a casa seva. Més que no pas un mes o dos mesos de que vingui a l'hospital i anar fent proves i tests i tests. Però també perquè afavoreix el que necessiten, que és una relació on puguin començar a veure que potser una altra experiència és possible amb un adult, no? Hi ha algú que realment té interès i mostra un interès explícit, actuat, perquè per molt que li diguem a la consulta, sí, home, pensa, sí, home. A Finlàndia vaig conèixer en un congrés amb una gent que atén a joves aquests d'alt risc i també acumulen adversitats, que fan el 80% del treball clínic fora del centre. Al Regne Unit, els equivalents als CESMICs, tots tenen ara servei d'outreach, que diuen, que és treball extern. Fora de la institució. I si us diuen que és més car, és mentida, és més barat. És més barat perquè em diuen, no, perquè estàs moltes hores fora del centre. Sí, però el treball que fas amb aquelles dues hores que has anat a fora, trigaries, bueno, és que potser ni ho aconsegueixes a dins del centre. És a dir, que és més barat i més efectiu. El que passa és que és més inquietant per nosaltres. No és el mateix estar recolzats i continguts per la institució, per l'edifici, els companys que han sortit tu i han anat. També els que es pot fer amb dos. Nosaltres ho fem amb dues persones. Bé, el que us deia, tot això, tot aquest rotllo és per la idea d'entendre que per apropar-nos a aquestes realitats tan dures també el que hem d'afavorir és trobar la manera d'arribar a aquests joves, no? I no pretendre que siguin ells que arribin i ens expliquin, perquè evidentment no ho fan ni ho faran, i més si els serveis també estan molt muntats d'aquesta manera. També ens generen moltes ansietats aquests casos als professionals i moltes vegades els professionals ens acabem barallant entre nosaltres, acusant-nos mútuament de no fer el que s'hauria de fer i que la culpa és de l'altre, la culpa és del CESMIC, la culpa és de l'hospital de dia, no, la culpa és del pediatre, no, la culpa és de l'EAIA, no, la culpa és de... Ens acabem barallant nosaltres, per què? Perquè és una manera també de descarregar les ansietats que tots aquests casos ens generen. I tot això el que acaba tenint és un efecte una mica de reedició de l'experiència de negligència en la relació assistencial. Perquè això té un efecte abrumador pel jove i la família i pot acabar sent aquesta experiència que desperti aversió i desconfiança cap als serveis. Jo vull il·lustrar amb aquesta diapo on poso una noia rodejada de serveis i que se sent més abandonada i negligida pels serveis. Tots molt ben intencionats, evidentment que sí. I tots els professionals, evidentment, molt ben intencionats. Però hi ha coses que de vegades jo penso que valdria molt la pena repensar. Precisament per això, per apropar-nos més amb ells i no tant pretendre que siguin ells els que facin el pas quan no poden. Això ja us ho he dit, no? Que és que els d'aquest model àmbit parlen de l'efecte Torre de Babel, no? És a dir, diferents idiomes amb diferents mirades per nombrar una realitat confusa i fragmentada d'aquests nanos i que reben tots aquests diferents inputs de tanta varietat de professionals.
I llavors la idea és a mi aquesta. No? Jo, un adolescent fragmentat, amb la meva família fragmentada, haig de poder integrar el que tots vosaltres no heu aconseguit integrar en tants anys. És una tasca impossible. Llavors, també es proposa un canvi d'èmfasi de molts equips al voltant d'un pacient a un professional clau que articula, però no un professional que no hi em coordinem tots, perquè tots ens coordinem, sinó realment un professional que té un paper molt actiu des d'una posició terapèutica. Terapèutica. És un professional format a nivell terapèutic per abordar-ho, treballar amb l'adolescent allà on estigui, però i ell assumint la responsabilitat també de la relació amb els altres serveis. Val? I és el que estan fent allà. I una vegada, una noia que venia a l'hospitalment deia, és que ja ens va dir, m'ho va dir tan clar, és que has de venir a veure què passa a casa meva. Perquè jo vinc aquí, si ens veiem tal, tal, però és que si vens allà, entendràs, allò és una bústia. I allà, sí, bueno, aquí em tracteu bé, però pots venir allà a veure realment el que passa. Pots ajudar amb el que passa allà. Veu? I és que tenia molta raó, jo estava parlant d'això. Hi ha, sabeu el que és el síndrome Tina? There is no alternative. No hi ha alternativa. Això és una cosa, la Margaret Thatcher, potser els més joves no sabeu qui era, però deien la dama de hierro, va ser la primera ministra britànica terrible, terrorífica, duríssima, i que va fer unes retallades brutals a la mineria i a la indústria al nord d'Anglaterra. Llavors, el seu lema era aquest, no? Que there is no alternative. Llavors, es parla i es descriu el síndrome Tina, jo he sentit anomenar el tizón, parlant precisament d'això, de com una haver-se de sotmetre a un model que sabem que no ajuda o que sabem que realment perjudica. Val? I que jo penso que una mica en el tema de tal com estan muntats els serveis i amb aquest tipus de població i el que sabem que no podem detectar o el que se'ns escapa, és una mica aquesta cosa, no? És que no tenim alternativa. Clar, pediatres que teniu 5 minuts per nano, 10 minuts, i que van passant i van passant i van passant, un metge capçalera que té no sé quants pacients en un dia, o un CSNIC que es veuen els nanos un cop cada mes i també no sé quants pacients al dia, clar, és que com vols que fem una altra cosa? Com vols que ens entrem del que passa en l'entorn relacional més proper d'aquest nano? Com vols que realment ens apropem a la realitat del que viuen? És que no és possible, és que no hi ha alternativa i aquest és el drama, no? Del síndrome Tina, que no tenim alternativa. Sabent que el que oferim no serveix per, o tal com està muntat, no serveix per detectar aquesta realitat i tenim les dades tan dramàtiques que tenim i que l'OMS també diu, però els manté. També pensant una mica des de la, concretament de la red de salut mental, que és molt pensada com una red, o es diu, no? Una red de salut mental de vegades per les pobres. Tota la gent que s'ho pot pagar i que vol una assistència una mica més de... No perquè els professionals no siguin de qualitat, perquè són boníssims. Jo conec amb els col·legues moltíssims i els refio molt. Però és que, lògicament, no es pot atendre de la mateixa manera el patiment de la gent veient-los un cop al mes o en els CESMAs, que un cop cada 3 mesos. No? I també hi ha un model molt tècnic medicalitzat, però potser amb un cert procés de deshumanització. També hi ha l'exposició insuficient de les dinàmiques familiars i aquestes exposicions principalment fenomenològiques, sense apropar-nos a la persona que hi ha al darrere i tampoc les dinàmiques, i també perquè és que no hi ha massa temps. És el que us deia, no? També, jo em pregunto si també amb els pediatres, no? 5-10 minuts per pacient, si és viable, si realment es pot fer una idea del nano, de l'adolescent en aquest temps, i sobre la família, no? A més, quan sabem que el que cal, i aquí sí que hi ha evidència aplastant a tot arreu, és que el que serveix per créixer i desenvolupar-se el vincle afectiu, aquesta relació afectiva continuada constant, hi hagi disponibilitat d'una figura cuidadora per fer-se càrrec dels mals estats, ansietats del nano i que ajudi a donar sentit a l'experiència emocional. I que, jo he posat aquesta imatge, el metge de família de tota la vida, que contenia per què? Perquè tenia o que ajudava per què? Perquè tenia unes medicines fantàstiques dins d'aquest malaltí o perquè oferia una relació humana. De contenció, de comprensió, d'escolta i d'acompanyar a gent amb el patiment. Quantes vegades, i molts metges de capçalera m'han dit, que quanta gent gran que atenen en els ambulatoris que necessita compartir alguna cosa dels seus mals estats, no? Necessiten ser escoltats, necessiten algú que els acompanyi, que els ajudi a donar sentit a coses que els hi passen.
I és una mica, la, potser, el drama del que es va perdent, també, en medicina o en pediatria, potser, també, no? Per la reducció de temps per atendre les persones i per vincular-se i per relacionar-se, no? Que és el que ens fa humans, en definitiva, no? Les relacions humanes. Si no hi ha relació, no hi ha éssers humans, no ens fem humans. Em demanaves que fes una menció a la de Bulgària. I vaig tenir una experiència molt, molt impactant d'un projecte finançat per la Generalitat de Catalunya quan encara hi havia diners per cooperació internacional de treball amb uns orfenats a Bulgària. Això era al final del segle passat, l'any 98, 99, 2000 i 2001, va ser 3 anys i pico, que anàvem a Bulgària. Era quan Bulgària estava en llista d'espera per entrar a la Unió Europea i s'havia fet un informe molt desfavorable a l'OMS sobre l'estat dels orfenats, sobre els nanos abandonats. I que van dir així, senyors, així no poden entrar a la Unió Europea amb aquest. I ens van demanar ajut per formació, per assessorament, i jo vaig formar part d'un equip, hi havia de diferents països, que vam anar allà i vam treballar directament als centres. Era terrorífic. Era... Se m'esgarricó quan no, cada vegada ho recordo. No? Hi havia, eren autèntiques fàbriques de pobres nanos psicotitzats i era un horror. Havíem anat en alguns on a més, en condicions molt precàries de tots nivells, hi havia cuidadores que pobres dones estaven allà més soles que una i havien d'anar passant. Hi havia un, perquè primer vam anar a fer observacions, on a la sala de neonats, perquè arribaven allà fent escuts, hi havia tots els nanos als bressols, el que era impactant és que entraves i no se sentia ni un plor. Ni un. Clar, si agafes un nadó i el deixes allà i el plor no té, ningú respon i ningú respon i ningú respon, i estan tots desconnectats. Passaven les cuidadores enxufant biberons, parlant entre elles sense ni tan sols mirar els nanos. I anaven enxufant biberons i passant al següent. Després ens ensenyaven la sala a partir d'un any de vida, deien, aquí estan amb les joguines, i entraves a una sala, que era esgarrifós, i deies, un aquí a la cantonada donant-se cops contra la paret, a l'altre al terra balancejant-se, a l'altre a l'altra paret donant-se de cops contra la paret, quatre joguines per allà tirades, evidentment ningú feia gasos tots. Val? Aquest era més dramàtic que vam veure. N'hi havia d'altres que no estaven tan malament, i n'hi havia un on les cuidadores ja no anaven ni amb bata, on es reproduïa una cosa molt més maternal, on la norma era que si s'amamentava, si donava el biberó a un nano, se l'havia d'agafar, se l'havia de mirar, s'havia de parlar amb ell i se l'havia de donar el biberó, això ho he dit, amamentar el lapsus, no? Però anava per aquí. I aquí els nanos, us asseguro, estaven en molt millors condicions. Quan passaves a la sala d'un any i dos anyets, doncs estaven molt més propers a la normalitat, diguem-ne. No? És una cosa dramàtica, però que justament parla d'això, no? De les conseqüències de les adversitats severes i les mancances severes. Preguntar, això el John Reed en aquest article ho parla així, diu així, s'ha de preguntar sobre les adversitats a tots els pacients. No als pacients que se sospita de... No, pacients que venen amb salut mental, a tots. En l'avaluació inicial, evidentment, si estan en crisi, si estan en fase delirant, arriben en un moment psicòtic agut, doncs lògicament no, però en el moment que ja estigui més compensat, sí. En el context de l'anamnesi, evidentment, introduir comentaris per entendre que és part del procés exploratori habitual, utilitzant preguntes específiques amb exemples clars del que estem plantejant. La raó també, i això també ho han estudiat, de preguntar a l'avaluació inicial és que si no es planteja al principi, després no es pregunta. Després ja no es fa. Parlen també de la importància de poder-ho registrar tot acuradament, amb la idea aquesta de que moltes vegades, i potser defensivament pels clínics, esperem com un moment màgic, quan hi hagi una bona relació establerta, però precisament la relació s'establirà molt millor si senten que ens apropem a tractar d'entendre amb interès, amb curiositat sincera i amb necessitat d'entendre tot el que han viscut i el que els hi ha passat. Perquè ho necessitem entendre per entendre la seva realitat. Val? Perquè, malauradament, moltes vegades el que ens passa és que
quan recollim una sèrie d'elements que ens indiquen ja una situació clínica compatible amb algun trastorn psicopatològic, ja està, ja ho tenim. Col·loquem el diagnòstic i s'aplica el protocol de tractament i ja hem fet la nostra feina. No? I que també això és un recurs comprensible davant de l'ansietat d'apropar-te a allò desconegut, el que no saps, el que no entens, i col·locar-te amb curiositat sincera amb la posició de realment no saber per tractar d'entendre i fer tot això ben explícit. A més, amb adolescents, no hi ha res pitjor per un adolescent que un adult que es posa allà pensant que ja entén el que et passa a tu. Clar, t'engeguen a la merda. En canvi, si t'apropes amb curiositats sinceres, dient que necessites entendre el que ell et pot ajudar, segur a que tu l'entenguis i que a veure si ho podem anar fent junt, realment és una posició ben diferent, no? Que facilita, molt més facilitadora. Evidentment no han de venir del no-res, hi ha coses que són molt de sentit comú, però això és una mica reiteratiu del d'abans. El moment més adequat és en l'anamnesi. Ara us ensenyaré aquest embut de preguntes que comentàvem al principi, que es va ajustant a les preguntes específiques que es descriuen també. També un enfoc que dona al pacient una mica un avís pel que vindrà, pel que... També preguntant molt sobre bons records que puguin proporcionar una mica de terra ferma, no? Sobre la que recolzar-se i que sigui una mica com que li recordin al pacient que hi ha coses bones en la seva vida i que no tot era dolent. Evidentment, si surten i apareixen situacions adverses, on lògicament pot ser també un efecte molt impactant en aquell moment, en l'entrevista pel pacient, però llavors també és important haver tractat d'explorar i recuperar aspectes bons. Aquí està l'embut, que es veu molt petit, però si després quan ho tingueu ho veureu bé. Hi ha la part inicial de parlin de la seva infantesa, parlen de la infantesa, quin és el millor record i el pitjor, i tot això, evidentment, ampliant-ho. No? Com et portaves amb la mare, com et portes amb la mare i com et portes amb el pare. També diuen, més que preguntar, que et maltracta, no? És com es manega la disciplina? Com és? Perquè aquí és quan poden dir, ah, lo normal, poden dir, lo normal, què és normal? Bueno, em peguen quan això, em peguen quan allò, clar, lo normal per ells, no? Per això és molt important dir que em tracta, no, a mi em tracta normal, el normal és que peguin cada dia, potser. I després les preguntes ja més específiques i concretes sobre l'abús. És una mica això que us deia, no és adequat preguntar, que et maltracta, no, que ara us has sensualment de tu, no. Però s'ha de fer demanant, per exemple, això, com es maneja la disciplina, perquè llavors, bueno, és això que acabo de dir, no? Et pot aparèixer alguna cosa com el normal, em peguen quan faig alguna cosa malament. També una introducció adequada podria ser, ara et preguntaré algunes coses sobre algunes coses desagradables que passen en algunes persones a la infantesa i a vegades ens serveix per entendre dificultats que apareixen més endavant en la vida. I, per exemple, coses suggereixen com aquestes. Algun adult t'ha fet mal o t'ha castigat d'una manera que t'ha deixat blaus, talls o rascades? O algú t'ha fet alguna cosa sexual que t'ha fet sentir incòmode? Evidentment, també fent explícit que entenem que potser no ens vulguin respondre o que és molt difícil dir-ho. Fonamental, i això també és molt obvi, no? Recollir tot el dolor i patiment associat a haver patit aquest tipus de maltracte en el moment en què ens ho comuniquen. Això és bàsic, per suposat, ja ho sabeu. I també tenir molt present que moltes vegades potser no voldran explicar fets, tot i que hagin succeït. En la gràfica que hi ha d'abans, en aquella taula, es deia que tot i preguntar, hi ha un percentatge molt important que no comuniquen. I això també, l'experiència de l'hospital de dia és que moltes vegades ho comuniquen al llarg després. Bueno, és que aquella vegada, com vas dir, però saps què passa, és que tal. No? I això, quan ja hi ha una relació també de confiança més establerta, apareix. Però també el fet que hagin vist que tu t'has interessat per coses aquestes, això també acompanya, també és important. Val? Poder parlar i rebre atenció adequada salva vides. I això també és una cosa bàsica a tenir molt present. I l'experiència clínica també mostra que si ho han pogut fer, la tendència és a poder seguir parlant d'això. I això és, evidentment, protector, que és el que necessiten. Poder confiar en que hi haurà algú allà, és el que deia abans. Poder començar a tenir una experiència de relació humana on la protecció existeix. Val? Evidentment, en aquell moment el que apareix tampoc cal recollir-ho tot, això també ho parla molt l'article aquest del RIF, perquè també és molt important la relació que s'estableix amb el pacient,
més que l'abús en si, perquè ja si ja apareix algú, doncs no cal entrar a detalls i molt, si el pacient tampoc vol. Valorar molt el fet que ho hagi pogut explicar com algú molt important i molt valuós, que ha estat capaç, això ja és una capacitat, ha estat capaç de poder-ho explicar, això és molt important. Validar molt aquesta experiència de la persona, per suposar tot el que suposa emocionalment. També l'experiència emocional d'ara, en el moment en què ho està parlant. Això és una síntesi una mica reiterativa d'algunes coses que he dit, però sí que és important preguntar si ho ha explicat abans algú i si és així com ha anat. Oferir i començar a buscar recolzament a diferents nivells, també en funció de la gravetat de les situacions que passin, s'ha de comunicar que ho hem de comunicar i també els diem amb ells, i això també ho dic, i més quan hi ha situacions greus que són allò compatibles amb delictes, també els dic, i a la família que hi hagi, i dic, això nosaltres ho hem d'informar, no? El que també és molt valuós, i en el cas aquest que us he explicat, és que la mare va anar a denunciar arrel de sentir com s'anomenava tot allò, com es parlava tot allò i com la recolzaríem en tot aquest procés. I això va ser un element molt valuós per la filla, el fet que la seva mare va anar a denunciar en aquest àmbit. Val? Va ser un primer gest protector de la mare envers la filla. Va arribar una mica tard, però va arribar. Evidentment, nosaltres hem d'oferir suport a diferents nivells i activar les mesures que calguin, no? Preguntar també si creu que les dificultats per les que venen, que tota la situació que ens ha fet venir és algo que té a veure amb tot això que ens han explicat, no? I explorar i valorar la protecció davant dels possibles abusos en l'actualitat. I, evidentment, oferir atenció ben aviat, no? També amb coses recomanant molt a la història clínica, un estil indirecte, la Laura diu que tal o qual, i no a l'avi li va fer això, no? Perquè això també a nivell de judici, després quan demanen la història o un informe, diuen, bueno, però vostè què sap el que va passar? En canvi, si posa un estil directe, o podem dir així, no? La pacient diu, obres cometes, pam, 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 i tantes cometes. I, bueno, ja acabo amb una cita que per mi sintetitza molt del que us he estat explicant. Aquest és un home que era professor d'ètica, de filosofia, i havia escrit molt sobre ètica, a la Universitat de Nova York, que es deia Hans Jonas, i havia parlat molt i havia desenvolupat la idea del concepte de l'ètica de la responsabilitat, que definia així com actua de tal manera que les teves accions siguin compatibles amb la permanència de la vida humana genuïna. Doncs, moltes gràcies. Ho deixem aquí.